Simplement dir que estem parlant de la UNESCO, no estem parlant dels bous a Alboraya, per lo que diuen que s'estan centrant en Alboraya. En la següent sí que parlem d'Alboraya, però això és a nivell de la UNESCO. Al senyor Ballester indicar-li que de moment sabe la diferència entre una P i una B. Simplement estàvem fent un símil de que si Generalitat a una cosa més xicoteta a nivell valencià diu que Vic no perquè n'hi ha una manca de consens, doncs me pareix molt pretensiós ara dir que Vic no, Vic. Per això hi ha lo de més papistes que el papa. També s'anomena la quantitat de festejos. I a mi m'agradaria dir que nosaltres en cap moment defensem que se prohibisquen els bous. Simplement el que diem són algunes consideracions. I en aquest cas el que pensem és que per a dur a la UNESCO una cosa ha d'haver una unanimitat social. I en el cas del bou no es dona aquesta unanimitat social. I en quant a la reflexió de lo que fa o deixa de fer el bloc o el compromís en altres parts, nosaltres, com vostès ben diuen, tenim un compromís amb els veïns i veïnes d'Alboraya i el nostre compromís és que som sensibles a totes les sensibilitats. I si veiem que no n'hi ha una sensibilitat que està per aquesta història, doncs no estem d'acord. I com no estem d'acord, anem a votar, reitere, rotundament en contra. Moltes gràcies.